L'Òmnia de Santa Coloma de Cervelló ofereix un taller de memòria en què hi participen les dones del casal de la gent gran. Una acció encaminada a reforçar la tasca que ja es fa amb mètodes tradicionals però amb l'ordinador. El dinamitzador del centre ens comenta com sorgeix aquesta proposta. Aquest taller és bastant recent. Ha sigut una demanda externa que ens ha vingut per part de serveis socials de l'Ajuntament. Llavors, bé, aquí a la ciutat de Santa Coloma, és una ciutat relativament petita, i des de fa temps sembla que porten un taller de memòria en diferents espais municipals. Tallers de memòria amb eines físiques. Llavors, una de les participants que estava fent cursos d'informàtica amb nosaltres sembla que li va comentar a la responsable dels tallers de memòria i, bueno, se va encendre la llumeta. Escolta, i per què no fem alguna cosa? Ens van venir i a nosaltres ens va semblar perfecte. Cal dir que, per exemple, jo tinc titulació, soc màster en gerontologia. Llavors, realment és un projecte fantàstic per a mi perquè jo he treballat en el tema de bellesa i precisament he treballat projectes semblant a aquests de bellesa. Llavors, quan ens van venir, ràpidament el van muntar i en cosa d'un mes doncs les tenim aquí ja treballant. Amb l'atenció posada a la pantalla, a banda i banda de la sala, el tradicional joc de recordar les cartes amagades, però en aquest cas sobre un tapet virtual. Aquest és només un exemple de les eines que s'utilitzen per exercitar la memòria, les destinatàries a aquest grup de dones amb un perfil molt concret. Entre 65 i 75, hi ha alguna una miqueta més gran, però no, és aquesta edat en la qual elles es troben ja que comencen a perdre memòria. De vegades és una sensació més que una realitat, però clar, aquestes eines a elles els donen recolzament. Cal dir a més que, de fet, elles venen també perquè se senten molt a gust i perquè fan una miqueta de teràpia de grup, per dir-ho d'alguna manera. Estan amb les amigues i bé, és un taller grupant. En una primera fase s'ha treballat l'ús del ratolí i el teclat, necessaris per tal de fer servir les eines de memòria amb la idea de treballar després el tema de la reminiscència. Nosaltres considerem que és una eina per aconseguir objectius. Llavors, en aquest cas, complementem el que ja fan físicament amb eines tecnològiques, amb l'atractiu que això té. A algunes els crida molt l'atenció l'ordinador, a d'altres els fa una miqueta de por, o sigui que d'alguna manera estem fent dues coses alhora, perquè bé, el projecte ha hagut de començar en una primera fase, els dos primers dies van fer coneixement del teclat i el ratolí. Sense aquesta primera fase no haguéssim pogut estar en aquesta segona, que és la del taller de memòria pròpiament dita. Llavors estem fent, per una part, alfabetització digital, per dir-ho d'alguna manera, i d'altra banda estem treballant a la memòria doncs, amb eines tecnològiques que són adequades. Sí. Pues mira, m'he apuntat perquè visc sola i tinc molt de temps lliure. I bueno, vam apuntar a la Glòria, a la targeta de la memòria, i d'aquí va venir de venir aquí. Però estic molt contenta, estic fatal de la memòria. Jo sóc de les que es poso el monedero dintre la nevera i bueno, no me'n recordo mai, vaig a dir una cosa i dic una cosa per l'altra. I per això m'he apuntat, perquè vaig tenir la mare de malalta d'Alzheimer molts anys, 23 anys, i tinc por, i bueno, i tinc moltes pistes, molt difícil. Jo penso que sóc l'última, però m'és igual. Jo disfruto. Sí, sí que va bé, tot el que sigui reforçar la memòria va bé. Perquè vull dir, vulguis que no, et sembla que no, però em perds una miqueta. I jo tot i que jo soc bastant memoriona, però em perds de memòria. Perquè jo feia el taller de memòria també en un exercici sense ser d'ordenador i llavors això em va semblar una interessant, perquè havia fet algun curset d'ordenador i així, i també per anar practicant i així, doncs, t'has de fixar bastant amb les coses i potser quan estàs a fora estàs més descentrat i així aquí t'has de concentrar una miqueta més. Bueno, amb les cartes, amb col·locar uns dibuixos, uns gràfics tal com estaven el primer cop, després aquests del Simón de música, bé. No es treballa només la memòria, es treballa en aspectes de comunitat, d'estar aquí totes juntes, noves tecnologies, alfabetització digital, atenció, memòria, motivació. Ja dic, per exemple, hi ha hagut una senyora que quan ha vist que en comptes de treure 60 rades només treia 40, doncs s'ha posat molt contenta. Escolta, doncs això també li va mudar i bueno, hi ha molts aspectes que es poden treballar, només memòria. Jo volia posar allà el dret, no? Ara pujarà.
organitzar un armari virtual o les eines d'un fuster. Qualsevol d'aquestes propostes és d'utilitat per tal de posar en marxa la complexa maquinària de la memòria, en aquest cas, jugant. Sí, efectivament, la memòria es pot exercitar. Aquí hauríem de mirar tota la bibliografia referida a entrenament de la memòria. Hi ha qui diu que el brain training no dona resultat, no? Però encara que sigui per un motiu de motivar la gent, ja tindria sentit. És a dir, aquestes senyores, quan venen aquí, troben que estan fent alguna cosa per la seva memòria, es veuen les seves amigues, van treballant aspectes de memòria visual i auditiva, i cada nou estímul que elles són capaces de superar, a elles els hi motiva més. Per tant, realment, potser no tenen una incidència en el tema de memòria molt, molt, molt gran, si l'estan perdent, segurament l'acabaran perdent, però sí que els hi fa servei a elles. I segurament veurem els resultats, els analitzarem al final, també probablement serveixi perquè no guanyin memòria, però que almenys no la perdin tan ràpidament. Qualsevol de nosaltres podem perdre les claus, no recordar on hem deixat el mòbil, però també hem de saber que podem treballar per no perdre la memòria.